Una altra qüestió, i aprofitem l'avinentesa per parlar, és sobre l'ètica, l'estètica i la transparència de les accions empresarials i del funcionariat públic. Que una empresa privada s'arrogui treballs de la Universitat de València en la seva plana web, doncs és prou dolent. Que se constate després la vinculació entre el funcionari públic, en aquest cas un catedràtic de la Universitat de València, autor d'eixos informes i la propietat de l'empresa, pues és més dolent encara. Que el 4 de gener del 2007 l'empresa contratista amplia capital el 100% i entre nous socis o nou soci, que com vostès sabran no és prescriptiu que s'inscriga en el registre mercantil, pel qual no apareix en la informació registral, pues tampoc no és massa transparent per al procés. Que ja és que seria que hi ha una relació fluida entre el director general d'Economia, senyor Álvarez, i el catedràtic de la Universitat de València, senyor Camisón, pues es pareix bé o mal, no sabem. Però també el que venim a dir és que, senyor conseller, que encara que no siga preceptiu, pues, donar aquesta circumstància, no seria de mal pegar-li una volta i pensar que seria una bona mesura, pues que a més de la normativa estatal i la complementària autonòmica es poguera demanar el compliment de les obligacions mercantils als contractistes que vulguin operar en la Generalitat Valenciana, donat que això no suposa tampoc algo molt complicat per al contractista. Finalment, entenem que esta empresa i els seus propietaris no estan massa contents en el contingut de la seva web ni tampoc en els titulars que han aparegut en premsa, ja que en aquests moments aquesta pàgina web du un ròtol que diu pròximamente sitio web en construcció. El que esperem és que en aquesta construcció, a més de que facin una pàgina web nova, puguen construir algo més en l'ètica, l'estètica i la transparència empresarial, cosa que també podria ajudar la Conselleria d'Economia en alguna acció destinada a sensibilitzar a la gent i les empreses que operen en la Generalitat Valenciana en les bones pràctiques d'ètica, estètica i transparència empresarial per a que al final puguem avançar en aquest complicat procés que és el de la contractació pública. Li convidem i també probablement es veja vostè en una iniciativa del nostre grup parlamentari encaminat a donar una sèrie d'accions destinades a incrementar aquests tres conceptes que pensem que són importants per al món de la contractació pública: ètica, estètica i transparència. Moltes gràcies.